Bon dia, benvinguts a tots i totes. Aquí amb un altre vídeo tutorial d'exercicis de selectivitat. Avui comencem amb un exercici de selectivitat de camp elèctric. Fins ara hem fet camp gravitatori i aquest cinquè, és el cinquè, ja començarem a fer exercicis de camp elèctric. D'acord? Així que sense menys preàmbuls anem a veure l'exercici i el comencem a fer. Aquí teniu l'exercici que us proposo avui. És de la selectivitat del 21, crec, o sigui, de la última. Ens diu, tres càrregues negatives iguals, menys Q, es troben situades en els vèrtexs d'un triangle equilàter de costat D. I tenim aquí el dibuix. I ens diu a l'apartat A, hi ha algun punt a l'interior del triangle on el camp elèctric sigui nul? I justifiqueu la resposta. I després ens demana que determinem el mòdul, la direcció i el sentit del camp elèctric en el vèrtex superior del triangle creat per les dues càrregues situades a la base. Expresseu el resultat en funció de la Q, de la D i de la constant de Coulomb. Això és el que ens demana la primera part de l'exercici. A la segona, bastant més ràpida de fer, en realitat, determineu l'energia de formació d'aquest sistema de càrregues, expresseu el resultat en funció de la K, de la Q, de la D i de la K, la constant de Coulomb. Aquestes són el que ens demana aquest exercici. Molt bé, ens proposen aquí un triangle equilàter i tres càrregues iguals i totes negatives. No ens posen cap número, ja sabem que aquestes es costen, que no llegim numerets, però en realitat és força fàcil l'exercici, encara que una miqueta llarg, si es vol justificar bé, tot arreu. Vale? Molt bé, aquest és l'exercici. Per tant, hem d'estudiar la configuració aquesta, ens apartem una miqueta aquí i ens situem aquí al davant el dibuix del triangle equilàter altre cop. El tenim aquí. Vale? Això és un triangle equilàter. Per tant, per simetria, vale? I ja hem de començar així. Per simetria, aquest exercici, si té algun punt amb el camp elèctric nul, serà al centre del quadrat. Que recordeu que un triangle equilàter, tots aquells punts importants del circumcentre, el baricentre, l'ortocentre, tots estan situats al mateix punt, vale? Que és exactament al centre del triangle. Per tant, aquest exercici el començarem així. En un triangle equilàter, com aquest, en un triangle equilàter, com aquest, si hi ha un punt on el camp es fa 0 és el centre. Perdó. Nul, posarem, és al centre. Però no en tenim prou amb justificar dient això, ho hem de demostrar. Així que el que anem a fer és precisament demostrar-ho. Anem a la següent pàgina, que ja me l'he preparat. D'acord? Anem a la següent pàgina. I aquí tenim el dibuix ja del que serien al centre els tres camps. Ell ha situat el Q1 aquí dalt, Q2 aquí a la dreta i Q3 aquí a l'esquerra. I al ser càrregues negatives, els camps són atractius. Per tant, ens situem en el centre i Q1 crea un camp E1 que apunta cap a ella, que és aquest, E2 el mateix, apunta cap a ella, i E3 el mateix i apunta cap a ella. Vale? Molt bé. Llavors, què és el que ens passa en aquesta situació? Bueno, el primer que farem és, a partir d'aquí, hi ha dos que ells no s'han dibuixat, però nosaltres demostrarem com es calculen i el que donen, que són els camps, o sigui, situarem aquí uns eixos en aquest punt, ens imaginem uns eixos aquí en aquest punt, uns eixos horitzontals i un eix vertical, i el que farem és calcular-nos la descomposició de E3 i de E2 en l'eix horitzontal i que en el dibuix es veu que seran iguals i de sentit contrari, s'anul·laran. D'acord? Molt bé. El mòdul, tots ells, tant E1 com E2 com E3, el mòdul, tant E1 com E2 com E3,
seran igual a K en mòdul, per tant poso Q sense el signe, dividit per la distància, li direm R al quadrat. Diem R, no és D, seria aquesta distància que l'hauríem de calcular, però que veureu que no ens farà falta, d'acord? Perquè és nul. Aquests són a cada un dels camps. Tots ells donarien això. Vale? Llavors, per simetria, aquest angle és de 60, aquest és de 60, aquest és de 60, per tant, aquests seran angles de 30, aquests seran angles de 30, les descomposicions horitzontals de E2 i de E3 seran iguals i de sentit contrari. Vale? Per tant, en l'eix horitzontal tenim que li direm E2x serà igual a E3x, vale? El mòdul també ho estic fent i seran, en tots dos casos, seran K per Q dividit per R al quadrat i E3x és aquest d'aquí. Vale? Aquí hi ha un triangle rectangle que sabem coses del seu angle, d'acord? Com per exemple que aquest d'aquí, el que veuríem aquí, serà el de 30, que és igual que aquest d'aquí. Vale? Aquest seria de 30 graus. D'acord? Per tant, a l'horitzontal anirà amb el cosinus de 30. Per tant, posem aquí cosinus de 30 graus. Vale? I aquests dos són iguals i de sentit contrari. Per tant, si volguéssim mirar el camp elèctric en el centre a la versió X, resulta que serà la de E2, fixeu-vos que la de E2 serà positiva, que se'n va cap allà, per tant serà K per Q dividit per R al quadrat pel cosinus de 30, i el E3, en canvi, veiem que se n'aniria cap a la part negativa, menys K per Q dividit per R2 pel cosinus de 30. I veiem que aquests al sumar són iguals i de sentit contrari, per tant ens donen 0. I la component del camp elèctric en el centre, la component X del camp elèctric en el centre, ja ens ha donat 0. Vale? Això, repeteixo, potser estaria bé que situéssiu vosaltres uns eixos quan féssiu el dibuix aquí i les descomposicions de E2, de E3x i de E2x. Vale? Això en quant a l'eix X, a l'horitzontal. Horitzontal. Ho poso, que no ho he posat. Vale? I ara, en quant a la part vertical, anem a veure què és el que passaria. A la part vertical tenim sencer el camp EU. Vale? Per tant, aquí el tenim. I després tenim la suma, que aquest E2,3, vale? És la suma de les dues components, de la E2 i de la E3. Vale? En la vertical tenim que E2i serà igual a E3i, també, i tots dos apuntant cap a baix, d'acord? De moment fem el mòdul, i en aquest cas tenim que val K per Q dividit per R al quadrat pel sinus de 30. Pel sinus de 30 graus, tots dos, vale? És a dir, fixeu-vos, el sinus de 30 i el cosinus aquests, és bo saber-se'ls de memòria, i a més aquí es pot aplicar molt bé, el sinus de 30 val un mig. Per tant, això serà un mig, en cada cas, de K per Q dividit per la distància al quadrat per res més, que el sinus ja l'hem traduït amb això. D'acord? I això ens porta a dir, per tant, que aquest E2,3 que ells tenen, que nosaltres li direm E2,3i, vale? Perquè el tenim a la vertical, serà la suma d'aquests dos tios. Per tant, un mig de K per Q dividit per R al quadrat més un mig de K per Q dividit per R al quadrat. És a dir, la suma és un mig d'això més un mig d'això, és un això. És a dir, això et dona K per Q dividit per R al quadrat. Vale? I finalment, per tenir el camp elèctric en la component I, què és el que posarem? Doncs posarem l'E1, vale? I E2,3, o el 2,3i, que hem posat nosaltres, se'ns en va cap a baix, per tant l'hem de restar. Aquí li hem de restar l'E2,3i. I això són iguals, és K per Q
dividit per R al quadrat menys K per Q dividit per R al quadrat. I això ens dona, com hem dit, 0. Vale? I ja ho tenim aquí. D'acord? Molt bé, doncs, amb aquesta part hem demostrat el que ells ens deien, que busquéssim si hi havia algun punt, vale? Que a l'interior d'aquest triangle equilàter en el que el camp es fes nul. Per tant, contestem. D'aquesta manera, veiem que en el centre d'aquest quadrat, d'aquest triangle equilàter, el camp elèctric és 0, o és nul. Vale? Ja ho tenim aquí. Molt bé, tornem enrere i ara anem a la segona part, que ens demana que determinem el mòdul, la direcció i el sentit del camp elèctric en el vèrtex superior del triangle creat per les dues càrregues situades a la base. Vale? Perdoneu pel tall, he canviat aquí el dibuix i ja me l'he buscat més preparadet, així que seguim. El que dèiem, ara ens demanen que ens calculem el camp en aquest punt creat per les càrregues de baix, per aquestes dues d'aquí, que li ha dit Q1 i Q2. Vale? Llavors ens hem d'imaginar que això, el que us deia, que aquesta càrrega no hi és, d'acord? Aquesta càrrega no hi és. I ens hem de calcular el camp elèctric aquest que tenim aquí, d'acord? Llavors, què passa? Doncs que tenim el camp creat per la Q, que com que és negativa, no ens oblidem, fixeu-vos-hi, ells fan com jo, que la prescindeixen del signe una mica i li donen la direccionalitat aquí, en l'E1. I el Q2, a l'E2 que tenim aquí. Què és el que farem? Doncs ens imaginarem ara també uns eixos aquí en aquesta situació, d'acord? Eix vertical, eix horitzontal, centrats en el punt del vèrtex superior, i ens calcularem E1 i E2 i després els descomposarem en les seves versions horitzontals i verticals. Molt bé. Anem a veure. Com que segueixen tot igual, tant E1 en el punt aquest serà igual a E2 en aquest punt també. D'acord? I en aquest cas el camp és K per la Q dividit aquí de la D al quadrat, ¿vale? Perquè la distància ara és la que ells ens han donat D al quadrat. Tots aquests dos camps són iguals, el mòdul d'aquest i el mòdul d'aquest són aquests que tenim aquí. ¿Vale? I ara el que anem a fer és buscar les seves components, d'acord? Igual que abans. Què ens passarà? Doncs que en l'horitzontal seran iguals i de sentit contrari, com abans, i per tant s'anul·laran. Vale? Molt bé. Aquest angle total, ja ens ho porten aquí, aquest angle total val 60. Per tant, cada un d'aquests dos petits és 30. I ho tenim aquí. Vale? Per tant, els dos camps horitzontals, tant E1 en la direcció X com E2 en la direcció X, seran el que tenim allà, a l'esquerra, el K per Q dividit per la D al quadrat, i fixeu-vos-hi, E2 seria aquest, que seria també el vèrtex d'aquest triangle que us estic marcant ara, i que per tant va amb el sinus del 30, d'acord? Va amb el sinus de 30 graus. I tots dos seran iguals. Per tant, el camp en l'horitzontal serà E2, fixeu-vos-hi que és el que se'n va cap a la dreta, per tant serà el positiu, serà E2x, i li haig de restar el de l'1, aquest, que se'n va cap a l'esquerra, que per tant serà negatiu. E1x. Són iguals i de sentit contrari, K per Q partit per la distància al quadrat pel sinus de 30 menys K per Q dividit per la distància al quadrat pel sinus de 30. D'acord? Per tant,
la component horitzontal és 0, que ja ens ho podem veure, que el dibuix ja ens ho marca, que l'E total en aquell punt serà només vertical. Per tant, la horitzontal ja la tenim. I ara ens n'anem a la vertical. A la vertical. La farem aquí. Què ens passa en la vertical? En la vertical ens passa el mateix. Com que els mòduls són tota l'estona els mateixos, tota la simetria que hi ha, EUI i E2I seran iguals en mòdul. I ara estem parlant de la component que queda aquí. No està fet amb... O sigui, aquest realment hauríem d'haver-los tirat fins aquí més llarg, perquè hem de sumar, si aquest és el camp, hem de sumar aquest tros, més ell mateix, arribaria fins aquí. Però bueno, el dibuix està qualitativament correcte. D'acord? Per tant, en tots dos casos, què serà això? Doncs serà K per Q dividit per la distància al quadrat, i en aquest cas, si això és 30, és el catet enganxat del triangle. És aquest, és el catet enganxat del triangle aquest d'aquí. I aquest és el que va amb el cosinus de 30. Aquest és el que va amb el cosinus de 30. I aquests dos s'han de sumar. Aquests dos cops s'han de sumar. Hem de sumar un i l'altre. Per tant, escriurem cosinus de 30 amb el seu valor, que ens el sabem de memòria. És arrel de 3 dividit per 2. Per tant, posem arrel de 3 dividit per 2 per K per Q dividit per la distància al quadrat. I per tant, el camp vertical, i com que aquest ja sabem que és nul, és l'únic camp que ens interessa, l'E total que ens posen ells, aquest d'aquí, serà la suma d'aquests dos. Arrel de 3, perdó, abans de posar l'arrel de 3, ho farem correcte. I ara no sé per què no em borra. Ara. Vinga. Serà el EUI més E2I. I això serà l'arrel de 3 dividit per 2 K per Q dividit per la distància al quadrat més arrel de 3 dividit per 2 K per Q dividit per distància al quadrat. I al sumar això és 1 mig arrel de 3K Q dividit per distància al quadrat més 1 mig K arrel de 3KQ dividit distància al quadrat. És a dir, això és l'arrel de 3 per K per Q dividit per la distància al quadrat. D'acord? I ens queda expressat només amb la K, la constant, la Q i la distància. I com que és vectorial, el posarem vectorial. Com que hem separat la vertical i la horitzontal, potser ens ho donaríem per bo. Però com que ens demanen el camp, anem a ficar-lo en format vectorial. En format vectorial això és un espai, ara veureu per què. El mòdul és arrel de 3 per K per Q partit per la distància al quadrat. És en l'eix vertical, per tant, vector unitari J, i és apuntant cap a baix, per tant, menys. I aquí al final, que per cert aquí no ho he posat, hauríem de posar newtons partit per coulomb. I aquí també, newtons partit per coulomb. I aquest és el camp que em demanaven en aquest. I d'aquesta manera acabem l'apartat A. Recordem, Fins aquí hem fet l'apartat A. I ara, en l'apartat B, si ens en recordem, ens demanen quina és l'energia necessària per muntar aquesta configuració. D'acord? Quina és l'energia necessària per muntar aquesta configuració. Com es calculava això de l'energia? Es considerava que l'energia era igual al treball fet per portar una càrrega Q dins de l'infinit fins al lloc on diéssim, fins a la posició 1. Per exemple, això seria l'energia de portar la càrrega 1. D'acord? Ja que ho hem posat així, quan portem la primera càrrega, que seria aquesta, quan portem aquesta càrrega, resulta que com que no hi ha res en l'univers, en el petit univers que ens estem parlant nosaltres, que és aquest triangle rectangle, el triangle equilàter, no hi ha res. Per tant, no em costa res. Per tant, la primera d'aquestes energies és 0. I ara ens preocupem de l'altra, de la segona. L'energia del treball 2, l'energia de portar la càrrega 2, llavors serà el treball fet, seria el treball fet per portar la càrrega Q2, que també seria la mateixa, des de l'infinit fins a la posició de la càrrega 2.
I aquesta seria l'energia 2. I ara sí que ens costa, perquè abans no teníem res. Si la Q és aquesta, vale? L'hem portada ja. D'acord? Aquí l'hem portada. I ara tenim, separem això, ara tenim l'energia 1, la càrrega 1, i ara volem portar aquí, volem portar la 2, que està a una distància D. Per tant, per portar aquesta aquí, sí que hem de fer una energia. Sí que hem de gastar un treball, sí que hem d'utilitzar energia per portar-la fins aquí. I què valdrà això? Doncs això valdrà K per la Q1 que tenim, per la Q2, que és la que portem, dividit per la distància a la qual les hem acabat situant. Vale? Aquesta era la fórmula que ens deia. I aquí, ara, en aquesta nova configuració, ara tenim la càrrega Q i la càrrega Q2. Vale? I ara ens falta, tenim la 1, tenim aquí la 2, i ara ens falta portar fins aquí la càrrega 3. Per tant, quina serà l'energia per portar la càrrega 3? Doncs serà el treball de portar aquesta càrrega 3 des de l'infinit fins a la posició 3. Però ara adonem-nos que per portar aquesta aquí hem de lluitar primer contra la càrrega 1 i després contra la càrrega 2. Per tant, serà K per Q1, Q3, perquè estic parlant de Q3, aquesta és la que hi és i aquesta és la que porto. Fixeu-vos, aquí no n'hi havia ninguna. Aquí era la càrrega que hi és, la càrrega que porto, i ara és la càrrega que hi és, la càrrega que porto. Dividit per la distància, i li haig de sumar, vale? K per Q2, Q3. Ara estic portant Q3 i l'enfronto contra Q2, vale? Dividit per la distància. Vale? Recordem que totes aquestes càrregues són totes Q, negativa però és igual, K, per tant això em quedarà Q al quadrat dividit per la distància, d'acord? I aquí em queda K, Q al quadrat dividit per la distància, més K, Q al quadrat dividit per la distància, que veiem que és el mateix, és a dir, em queda dues vegades la K per Q al quadrat dividit per la distància. D'acord? I ara és quan ja les tinc totes. Per tant, què m'ha costat fer aquesta energia total? Quina és l'energia total que gastaré per fer tot això? Doncs l'energia que m'ha costat portar la 1, més l'energia que m'ha costat portar la 2, més l'energia que m'ha costat portar la 3. D'acord? La 1 és 0, la 2 és aquesta, dividit per la distància al quadrat, i la 3 és aquesta, dues vegades, K per Q al quadrat, dividit per la distància. Vigileu que m'he equivocat amb una cosa. Això és una energia, no hi ha dos. A veure... Ara, vinga. És a dir, tinc 0 i després K, Q quadrat dividit distància, K, Q quadrat dividit distància dues vegades. Per tant, això em dona 3 vegades K, Q al quadrat dividit per la distància. I això serà una energia, per tant, seran junts. I aquest és el resultat, també expressat, com en diu l'enunciat, K, Q al quadrat, amb K, Q i D. I aquesta és l'energia que necessitarem per muntar aquesta configuració que tenim aquí. Tornem enrere i anem a llegir atentament. Determineu l'energia de formació d'aquest sistema de càrregues. Expresseu el resultat en funció de K, Q i la constant de Coulomb. L'energia de configuració. L'energia que ha costat portar-les. És aquesta l'energia. I si us voleu assegurar, doncs, com sempre us dic, en teoria les càrregues aquestes són negatives. Quan les he posat aquí són negatives. Però fixeu-vos que seria menys Q per menys Q, que quedaria Q quadrat. Igualment, perquè serien positives. Per tant, l'energia, ho escrivim bé, l'energia de configuració és, i poseu això, 3K per Q al quadrat dividit per la distància, joules. I així ens assegurem que li estem contestant i que està entenent que li estem contestant a l'energia de configuració que ella és el que ens estava preguntant. D'acord?
Doncs aquesta és la manera de resoldre aquest exercici. Tornem enrere i mostrem l'exercici. Aquest exercici de 3 càrregues negatives situades als vèrtexs d'un triangle equilàter. I és un exercici d'aquests que normalment costen de fer perquè no ens donen ni un número o hem de deixar tot expressat en funció de les lletres que ens donen, que són la constant de blanc, la distància al costat de cada un dels 3 costats del triangle equilàter i les càrregues que es posen en els vèrtexs. I fins aquí aquest exercici. Espero que l'hàgiu entès i que el sapigueu fer. Ja sabem que normalment volen contextualitzat d'exercicis i aquest realment no està contextualitzat, no ens trobarem una situació així, però fixeu-vos que és un exercici relativament d'una selectivitat nova, diria que és del 2021, ho busqueu, i per tant ens podem trobar amb aquests exercicis que queden com més descontextualitzats. Procuraré que el proper ja sigui contextualitzat i que també sigui de selectivitat, evidentment. Per aquí trobareu enllaços a d'altres vídeos que teniu anteriors i espero que us hagi servit i us ajudi a estudiar el camp elèctric. Ens veiem!